Partit vibrant entre dos dels millors equips de la categoria que s'ha acabat decantant pel bàndol local al temps afegit. Amb el 2-1 final, el juvenil A torna a perdre un partit després d'una volta sencera. Va ser precisament el Mataró l'últim equip capaç de derrotar els homes de Martín Pose a principis d'octubre i aquesta jornada els maresmencs han tornat a repetir la gesta amb un resultat idèntic. Els cervesers han estat millor al primer temps on han controlat el partit a plaer, però els ha mancat concretar el domini en ocasions de gol. Els locals han plantejat un partit rocós, ben forts al darrere, fent de la solidesa defensiva la seva millor virtut, mentre l'Adam administrava la possessió de la pilota sense acabar d'estar fina de cara a porteria. Els vermells no han aprofitat la superioritat amb la pilota i sí que ho han fet els mataronins per marcar el minut 37. Ha estat una jugada aïllada en la qual Xem ha rebut la pilota sol a l'extrem dret, lliure de marca, i ha finalitzat amb una rematada creuada que ha entrat fregant l'arrel del pal i que significava el primer gol de la tarda. Costava trobar profunditat i encert en la passada a la zona de 3/4, mentre que en defensa els visitants no patien cap ensurt destacable més davant un Mataró que ha demostrat necessitar molt poc per infligir un cop d'efecte en el partit. La premissa a la segona part ha estat clara. Faltava més empenta als metres finals i provar més xuts a porteria. Martín ha canviat el 4-4-2 pel 4-3-3 i ha estirat l'equip donant entrada a Aitor a l'extrem dret i més tard a Suárez i a Granero, que han capitalitzat les ocasions dels cervesers des de la banda esquerra. El pas endavant dels visitants, però, ha provocat que el Mataró trobés també més espais al contraatac i generés més oportunitats que al primer temps. A la porteria, Pau ha quallat un gran partit i ha estat molt atent en les seves intervencions. El rellotge avançava i la tensió augmentava. L'Adam, abocada a l'atac, buscava enganxar-se al partit amb el gol de l'empat. El Mataró, per la seva part, no renunciava a res i sabia que havia de patir per assegurar el gran resultat. Karim, amb un xut que s'ha estavellat en la línia defensiva local, i Aitor, amb una rematada mossegada centrada de Verger, han tingut dues oportunitats clares, però no podien enderrocar el mur groc als cervesers. I al minut 75 han trobat premi als vermells. Passada en profunditat de Granero per Suárez, que aixeca el cap esperant l'arribada de Karim des de la segona línia perquè aquest connecti una rematada precisa i imparable per la defensa mataronina. Faltaven només 15 minuts i s'enduiaven el partit els homes de Martín Pose en el moment just. Ha estat aleshores quan els visitants han viscut els seus millors minuts. Suárez ha tingut el segon amb un xut creuat que ha sortit desviat per ben poc. A continuació, Aitor ha comptat també amb una rematada de cap després d'una centrada de Verger que no ha acabat en gol. Els maresmencs han fet molt mal a la contra amb pilotades llargues despenjades pel punta, generant perill amb pocs homes i buscant també el segon gol en el tram final del partit. Tot i això, l'empat ha esperonat el conjunt de l'Estrella i la inèrcia del maig semblava indicar que la balança es decantaria pel costat visitant, però no han estat més encertats els vermells i no han perdonat els locals. Els últims 5 minuts han estat del Mataró, que ha trobat el premi de la victòria en el darrer sospir. Ha estat una acció mal defensada per l'Adam, que s'ha originat a la banda dreta i que ha permès al central monjo rebre sol al límit de l'àrea petita, finalitzant amb un xut que ha acabat entrant amb suspens. La sensación es que bueno, no fue nuestro mejor partido, pero bueno, sí, el desgaste que han hecho los chicos fue muy bueno. Te da bronca perder en el último minuto cuando nosotros hicimos mérito como para poder empatar y era justo el empate. Inclusive tuvimos alguna que otra situación como para poder dar un pasito adelante y llevarnos los 3 puntos, pero bueno, hubo fase, no hemos estado en nuestro mejor nivel como para poder superar. Yo creo que el empate hubiera sido lo más justo y bueno, felicitar al rival que lo ha intentado hasta el final y ha tenido la suerte de poder llevarse estos 3 puntos. Un partit al final vibrant, no? Però sí que és cert que l'Adam ha tingut el domini de la pilota, pel meu gust sense fer-nos ocasions clares de gol, sinó que penso que les més clares les hem tingut nosaltres, excepte una fase després de l'empat, però penso que com a l'anada que et vaig dir que havíem aconseguit minimitzar aquest talent de l'Adam, no? Que l'Adam fa moltíssimes ocasions per partit.
ho hem aconseguit minimitzar i al final doncs, bueno, hem tingut premi, pot haver sigut sort, no sort, però bueno, al final l'hem buscat i ho hem aconseguit. Bueno, ha sido un partido disputado donde sabíamos a qué campo veníamos y cuál era su filosofía de juego. Pero bueno, al final es un partido bastante competitivo, agresivo y ellos han ganado una jugada puntual. Creo que nos hemos merecido más, pero bueno, hay que seguir adelante y levantar la cabeza. És tot just la tercera derrota del curs en 24 partits pel juvenil A de l'Adam, 2 contra el Mataró i 1 contra l'Espanyol. La setmana que ve, la Lliga Nacional descansa i es reprendrà en 15 dies, quan els vermells rebran el Mollet a casa.